Benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió de 8 de maig, 10 de gener. Comencem informant-los que l'Ajuntament de Sueca busca personal docent per impartir els tallers de competències digitals subvencionats per el Labora. La contractació serà d'un període de 10 dies a temps parcial per cada taller a realitzar. Més coses, els nous volums de les obres completes de Joan Fuster són els protagonistes del document del mes de gener de l'espai Joan Fuster. I acabarem fent-nos ressò de com activar l'aplicació Punt Labora per a agilitzar tràmits que normalment es fan presencialment. Comencem. L'Ajuntament de Sueca busca personal docent per impartir els tallers de competències digitals subvencionats per Labora. La contractació serà per un període de 10 dies a temps parcial per cada taller a realitzar. Es requereix tenir una de les seues titulacions: grau universitari, llicenciatura, enginyeria, arquitectura o altres títols equivalents, diplomatura, enginyeria tècnica, arquitectura tècnica o altres títols equivalents, o tècnic o tècnica superior de la família professional d'informàtica i comunicacions. Haurà de tindre mínim un any d'experiència laboral en l'àmbit de les tecnologies de la informació i de la comunicació. També haurà de tindre experiència o competència docent, consistent en estar en possessió del certificat de professionalitat de docència, de la formació professional per a l'ocupació o equivalent, o titulacions universitàries de psicologia, pedagogia, psicopedagogia, màster universitari de formació de formadors o altres acreditacions oficials d'equivalència, o bé acreditar una experiència docent d'almenys 30 hores en modalitat presencial. Pel que fa a la formació metodològica, haurà de ser de 100 hores com a mínim en el mateix àmbit. El contracte tindrà una duració de 10 dies amb una jornada de 25 hores setmanals. Les persones interessades poden presentar candidatures a través de la seu electrònica de l'Ajuntament de Sueca dirigit al Departament d'ADL fins el 20 de gener. Per a més informació poden contactar amb el mateix departament al telèfon 96 170 0050, en les extensions que apareixen a les seues pantalles. Els nous volums de les obres completes de Joan Fuster són els protagonistes del document d'aquest mes de gener de l'espai. Es tracta d'un dels exemplars que es presentaran allí mateix el dia 20 de gener, emmarcat dins dels actes del centenari, que tot i haver sigut l'any que hem deixat enrere, encara té alguns actes pendents. Es presenten els volums 4 i 5è de les obres completes, que són el de Llengua i Literatura 1, dels orígens a la Renaixença, i Llengua i Literatura 2, època contemporània. Hi haurà una taula redona a la qual participaran Antoni Furió, que és el curador d'aquests dos volums, Jordi Cornudella, d'Edicions 62, Vicent Flor de la institució Alfons el Magnànim i Teresa Ferrer de Publicacions de la Universitat de València, que són les tres institucions que han col·laborat en l'edició d'aquestes obres completes. Fuster ja en vida va publicar alguns volums de les seues obres completes i el primer en concret va ser en 1968. Ell ja va publicar un volum amb el títol Llengua, Literatura i Història, que incloïa treballs com l'Oratòria de Sant Vicent Ferrer, el món literari de sobre Isabel de Villena i altres estudis sobre aquesta autora o sobre Jaume Roig, per exemple. Així que en el document del mes també vos hem deixat algunes fotografies del dinar en homenatge que li van fer en l'any 68, quan se va fer aquesta presentació del primer volum en el conegut restaurant La Pepica de València. El centre de documentació conserva 16 fotografies d'aquest dinar, però a la pàgina web vos n'hem deixat dos, una de la vista general de tot el restaurant i una altra de la taula presidencial on podeu veure Fuster signant un dels volums.
Esperem veure-vos a tots el dia 20 en aquesta presentació. La bombolla de Júlia és l'espectacle a càrrec de Màquina en Teatre que està previst per al diumenge 15 de gener a les 6 de la vesprada al Centre Municipal Bernat i Baldoví. Està recomanat per a un públic familiar a partir de 6 anys. Ja es troben a la venda les entrades en Noticumi per un preu de 3 euros. També podran adquirir-les en taquilla una hora abans de començar la representació. Amb el pas de les hores hem notat com ha anat calmant el vent i de seguida ha tingut repercussió en les temperatures, que tot i quedar altes no han sigut tan exagerades com les d'ahir. Les mínimes aquesta passada nit i matinada han estat fresques al voltant dels 9 graus. Avui dimarts serà assolellat i al centre del dia també farà menys calor, tot i que a la costa els termòmetres encara fregaran els 20 graus. Però demà dimecres torna a moure el ponent, encara que només serà per un dia, i les temperatures tornaran a marcar valors entre els 20 i 22 graus a la costa. Punt Labora és una eina que es posa a la seva disposició des de Labora, el Servei Valencià d'Ocupació i Formació, per a facilitar i agilitzar molts tràmits que habitualment es gestionen presencialment. Ho poden fer descarregant una aplicació als seus mòbils que està disponible en versió iOS i Android. Us deixem amb aquest vídeo tutorial de com utilitzar aquesta aplicació GBA.Labora, des d'on podran actualitzar el document acreditatiu de la renovació de la demanda d'ocupació o la mateixa demanda. Nosaltres acabem així. Tornem demà dimecres amb més informació local. Adeu. Obri la teua aplicació GBA.Labora. Prem accedir per a poder identificar-te. S'obrirà una altra finestra on hauràs d'introduir el teu DNI o NIE i el PIN. Si no recordes el teu PIN, prem en Ha olvidado su PIN? Rebràs un nou a través de SMS en el mòbil que consta registrat en Labora. Introduís el nou PIN i fes clic a Entrar. Si tens una demanda donada d'alta, apareixerà l'opció Renovació. Prem l'opció Renovar. Recorda que has de renovar en la data indicada en el DARDE. L'aplicació t'informarà que la teua renovació s'ha realitzat correctament i t'indicarà la pròxima data per a renovar la teua demanda. Si el que vols és obtenir el DARDE, prem en Certificats i tria l'opció Últim DARDE. Apareixerà el teu DARDE perquè pugues descarregar-ho. I fet, esperem haver-te ajudat amb el nostre tutorial. Moltes gràcies per la teua atenció.